Benvinguts a la Ràdio del Sí. Motius i raons per un nou estat. Avui, l'Anna de Mataró ens fa arribar una pregunta a través d'una nota de veu del WhatsApp. Ens ha dit: treballo en el sector de l'exportació. En què beneficiarà la independència el meu negoci? Doncs segurament en molt, Anna. Els catalans som un país exportador. Exportem oli, fruita i últimament fins i tot entrenadors de futbol. Però sabies que el dèficit fiscal també afecta els ports de Catalunya? Això vol dir que ports com el de Barcelona aporten més dels diners que reben. Mala peça al teler, perquè el port és un dels principals catalitzadors de les exportacions catalanes. Si a això li sumem l'absència d'un corredor mediterrani llargament reclamat, el desdoblament de la línia 3 de Rodalies entre Barcelona i Vic, que no arriba, o les obres pendents dels accessos al mateix port de Barcelona, vol dir que ens queda un gran marge de millora per les exportacions. Un marge de millora que només podem aplicar amb un estat propi. De motius per la independència, ens en sobren. Si tens dubtes, pots enviar-nos la teva pregunta. La Ràdio del Sí. Motius i raons per fer el millor país.